El Vòlei Roquetes va fer bons els pronòstics i es va imposar en autoritat per 3-16-0 a l'Aula de Barcelona, tot i que va començar una mica gelat. L'Aula va aprofitar uns primers minuts d'incertesa roquetenca per situar-se 3-7 en l'inici del primer set. Els del Baix Ebre van reaccionar a temps fins a aconseguir un còmode avantatge amb el 21-15 i llavors els punts van anar caient fins al 25-20 final. L'inici del segon set va ser un calc del primer. Del 4-7 favorable als visitants es va passar a un 11-8 després d'un parcial de 7-1. Llavors el Roquetes va posar la directa i les diferències es van ampliar fins un clar 25-16. L'Ola va baixar definitivament els braços al tercer set i el Vòlei Roquetes va tancar el partit amb un contundent 25-10. Sí, la verdad que fue una victoria cómoda, el equipo jugó muy bien, muy concentrado en todos los aspectos del juego, no le dio ninguna posibilidad al rival. Todos al que le tocó participar en cada momento lo hizo bien y concentrado, y así que fue un partido que no le dimos opción a nada. Després d'esta victòria, el Vòlei Roquetes és el nou líder del grup B de la Primera Nacional. El Sabadell, el seu màxim rival i fins aquest cap de setmana invicte, va perdre per 3-16-0 a la pista del Barça B. Estamos trabajando para poder terminar lo mejor posible esta primera vuelta, ir partido a partido, no pensar más allá, ir trabajando, ir armando el equipo para cada semana, ir viendo cómo estamos y con el objetivo claro de estar entre los dos mejores y jugar la fase de ascenso. En les pròximes tres jornades, el Vòlei Roquetes visita la pista del Manresa i rep a casa el Sant Martí i el Barça. Tres partits que seran claus per començar a definir el que pot ser la classificació final.